L'esportista escalenc Marc Traiter participarà del 10 al 14 de novembre vinent a la cursa en bicicleta de muntanya que és considerada la més dura del món, l'anomenada Ruta de los Conquistadores. L'escalenc es desplaça a Costa Rica per iniciar un recorregut que porta del Pacífic a l'Atlàntic. Marc Traiter es desplaça particularment sense cap mena de suport i, segons explica, el que busca és passar-s'ho bé en un recorregut per molts infernal. Doncs bé, irem a fer la ruta dels Conquistadores, que és una antiga ruta d'aquests generals que van anar a descobrir Amèrica, que van anar allà a Amèrica, no? I es tracta d'anar de l'oceà Pacífic a l'Atlàntic, travessant Costa Rica d'una punta a l'altra. Està considerada la ruta més dura del món, això ho diuen gent que són campions mundials i són especialistes en llargues distàncies, i doncs ells el primer dia diuen que és el que més dur que mai han fet. El primer dia el que guanya solen ser unes de 8 a 9 hores sobre la bicicleta amb unes condicions que ronden el 100% d'humitat i una temperatura del 27 a 30 graus. Això és el que marca la dificultat tècnica. S'ha de pujar un parell de volcans i tots els dies així. Seran 4 dies d'intens recorregut i el més important és disfrutar del paisatge i dels animals que podem veure allà. Mig país està protegit, tots són parcs i l'important, l'objectiu que em marco és acabar i assolir arribar d'una punta a l'altra. Pel que fa a les competicions de casa nostra, a partir de diumenge vinent anirà a cursa per cap de setmana en una temporada que es preveu molt intensa. És una segona part de temporada molt intensa i que intentarem mantenir els liderats perquè tot el que em queda vaig primer. Pel que fa a Copa Catalana queden 2 curses, Àger i Calaf, i vaig primer a la classificació general. Intentarem defensar el lideratge, serà molt difícil, i bé, em sembla que acaba el dia 4 d'octubre i veiem si estem a dalt de tot, no? Si estem a dalt serà perfecte i si no també. L'altres curses que ens queda és la Copa d'Espanya de llarga distància, de marató, que també vaig líder a un sol punt del segon, vaig punxar a Lanzarote en un lloc on vaig tenir 3 rebentons i em varen fer perdre, ja l'hagués tingut guanyada i ens fa que en l'última cursa que s'ha de fer a Paterna de Campo a Huelva el 17 d'octubre ens juguem a Cari Creu, jo i Alejandro Díaz de la Peña. Qui quedi davant d'aquí guanyarà el campionat. Una altra prova que també queda és el Campionat d'Espanya a llarga distància. Haig de defensar el subcampionat d'Espanya de l'any passat i també serà un cara o creu entre Alejandro i jo i algú que se pugui afegir. Aquí hi haurà molts gent de carretera que estan corrent ara la Volta a Espanya, que han corregut la Volta a Califòrnia i arribaran amb un punt de forma una mica més que nosaltres. I després una altra prova d'aquestes que sempre m'ha agradat fer és el Roc d'Azur a França, un mega festival amb 16.000 participants, i aquest any vull arrissar una mica més el risc. Vull mirar de córrer el marató el divendres, són 83 quilòmetres i em sembla que són 2.500 metres de desnivell, i el diumenge, si aguantem, fer el Roc d'Azur pròpiament dit, el clàssic, amb 53 quilòmetres i 2.000 metres de desnivell. Serà tot un èxit si finalitzem.